Hola, soc en Gerard, que sóc un investigador postdoctoral del laboratori d'en Vivek Malhotra, i en el nostre laboratori el que estudiem és com proteïnes molt grans poden sortir de les cèl·lules, ser secretades. En el meu cas, el que jo estudio són les miosins, que són aquestes proteïnes que formen la capa de moc que protegeix les nostres vies respiratòries o el nostre intestí de patògens, al·lèrgens o diferents toxines. I el que se sap, o el que se sabia abans del nostre treball, és que aquesta secreció està controlada per calci. El que no se sabia era d'on venia aquest calci. I aquesta era la nostra pregunta. El que volíem descobrir és aquest calci d'on ve. Hi ha dos tipus de secrecions, la secreció a nivell basal, que seria per mantenir aquesta capa de moc estable, i així no tenim cap mena de problema a nivell de patologia, i la segona és estimulada, és quan arriba algun patogen o algun al·lèrgen, que de cop necessita una secreció molt gran per protegir l'epiteli. Primer el que vam fer nosaltres va ser un screening per identificar quines proteïnes estan involucrades en la secreció de miosins. En aquest screening vam identificar moltes proteïnes i fent una selecció vam arribar a una llista de 25. D'aquesta llista de 25 hi havia algunes que estaven relacionades amb el calci, i aquestes són les que nosaltres vam estudiar. Per una banda vam estudiar les que estan involucrades en la secreció estimulada i per l'altra banda en les que estan relacionades amb la secreció basal. La secreció estimulada la vam estudiar tant en el còlon com en les vies respiratòries, i en les vies respiratòries també en patologia, en el cas de la fibrosi quística. I el que vam descobrir és que la secreció estimulada depèn de l'entrada de calci des de l'exterior de la cèl·lula a l'interior per poder promoure aquesta secreció de miosins. I aquesta entrada depèn de dues proteïnes que es diuen TRPM4 i NCX, que és un intercanviador de sodi per calci, i aquesta cooperació d'aquestes dues proteïnes permet l'entrada de calci que després allibera la miosin. Això hem vist que succeeix en el còlon, també en les vies respiratòries, i el que és molt important és que quan inhibíem aquestes proteïnes vèiem que en les cèl·lules derivades de fibrosi quística també reduïem la secreció de miosins, que vol dir que potser en un futur es podria fer servir com a diana terapèutica. Llavors, per l'altra banda, la secreció de mucins basals, el que l'hem estudiat és només en còlon. I en còlon el que hem vist és que hi ha una proteïna que el que fa és unir calci. I quan uneix aquest calci, el que veiem és que impedeix la secreció de mucins. Això sí que va ser una sorpresa perquè el que realment esperàvem era que fos al revés, que al ser un sensor que pot detectar calci, que quan unís el calci permetés la secreció. Però el que veiem és al revés, que és un freno. I això no només ho vam veure en línia cel·lular de còlon, sinó el que també vam fer és utilitzar un ratolí knockout per a aquesta proteïna, i quan vam estudiar el còlon d'aquests ratolins sense cap mena d'estimulació, el que veiem és que aquests ratolins tenen el doble de capa de moc en el còlon, que és molt interessant també a nivell de patologia per saber què passa, perquè moltes de les patologies de còlon el que està afectada és la secreció, però no només que n'hi hagi menys, sinó que n'hi hagi més. O sigui, aquesta podria ser un dels casos. El que volem fer és ara que sabem quines són els elements bàsics per entendre la secreció a nivell basal i a nivell estimulat, volem estudiar-ho en patologia. Una de les patologies més importants que la miosins està afectada és el càncer de còlon, i ara és el que estem començant a estudiar. Què passa en el càncer de còlon, com està alterada la secreció de mucins, i si aquestes proteïnes que nosaltres hem detectat que poden controlar la secreció a nivell basal o estimulat en situació normal, també tenen un rol en càncer de còlon. I per fer això, ara comencem una col·laboració amb l'Hospital del Mar per aconseguir mostres de càncer de còlon i analitzar si les miosins o aquestes proteïnes estan alterades.